acord de concedir el primer premi, dotat amb 9.000 euros, al projecte Sant Genís, el ressorgiment d'un poble, presentat per l'Associació de Veïns de Sant Genís. Muchas gracias. Eso, bueno, nos parece increíble que el trabajo de todo el año haya tenido este reconocimiento, porque de verdad que lo habíamos hecho sin pensar, bueno, que nunca nos iban a reconocer lo que hacemos, porque nos parece lo lógico y normal. Hemos preparado un escrito pequeñito por si me caso. Lo leeré al secretario. Muchísimas gracias. Senyors i senyores regidors, membres del jurat, companys i companyes de l'Associació de Veïns, ciutadans i ciutadanes, agraïm sincerament aquest premi que ens heu atorgat en aquest marc incomparable per sol de les primeres formes de participació. Mireu, fent servir paraules de Lluís Llach, el nostre barri és tan petit que quan el sol se'n va a dormir mai no està prou segur d'haver-lo vist. I durant molts anys l'administració tampoc l'ha vist. El nostre barri és petit i fins fa pocs anys aïllat de la ciutat. Però malgrat les mancances que encara patim, els que hi vivim ens agrada el nostre barri, i molt. I és per això que el volem millor encara. I volem també que la resta de ciutadans de la ciutat el coneguin i el gaudeixin, malgrat patir d'una orografia complicada. I ens agrada perquè gairebé ens coneixem tots, perquè els nostres carrers són tranquils, fins i tot, i segons com, ho són massa de tranquils. Perquè gaudim d'espais verds per la nostra mainada i la nostra gent gran, perquè l'aire és net i perquè vivim acaronats pel parc de Collserola. En definitiva, ens agrada ser de Sant Genís, i si al segle X ja estava habitat, per alguna cosa havia de ser. Però, i sempre hi ha d'haver un però, no tenim cap servei per la nostra gent gran, ni pels nostres joves. No tenim cap vivenda protegida perquè els nostres joves es puguin mantenir arrelats al barri que estimen i que els avis creixen. Senyors regidors, tots coneixeu també els problemes de mobilitat amb el transport públic per la part alta del nostre barri, a partir de les 9 del vespre. I us reclamem un cop més que aquest problema es solucioni bé. Nosaltres estem convençuts que les associacions de veïns han de ser el primer graó de la participació ciutadana. I la transparència i la participació oberta en la seva gestió considerem que són elements claus perquè la ciutadania hi torni a confiar i siguin una veritable eina de participació i convivència ciutadanes i de regeneració democràtica. També pensem que Barcelona ha de construir-se des dels barris, des de la seva gent i des de la seva diversitat. I és que ningú millor que un mateix per saber què li cal a casa seva per millorar-se. Per això valorem positivament els consells de barri, malgrat considerar que és una eina que encara es pot desenvolupar més. Volem que Barcelona sigui una ciutat amable per als seus ciutadans, pels que la gaudim i la vivim dia a dia. Nosaltres hi aportem el nostre granet de sorra en aquesta construcció ciutadana. Tenim una junta àmplia i diversa, amb majoria de dones, i amb un ampli ventall d'edats i ideologies, tots units per això, per un objectiu comú, millorar el nostre barri. Aquest premi, podeu estar-ne ben segur, ens encoratjarà encara més a treballar pel nostre barri, a ser l'interlocutor de la nostra gent en l'administració i a col·laborar en tot allò que cal. Moltes gràcies.